Bon dia, són les 5:50 del matí. He dormit 2 hores, crec que el Javi no ha dormit res i l'Iñigo tota la nit. Anem a l'excursió. Ara són 2 hores de bus, aviam si puc dormir un rato allà. I, tio, el fucking jet lag, molt heavy. No esperava que... O sigui, no sé, fortíssim. Què hi farem? Hi ha moviment, a la carretera. El tour en principi ens recull a aquest hotel, en principi perquè queden 5 minuts i aquí no hi ha ningú, però bueno. I és molt divertit perquè estem al carrer de la festa on vam sopar l'altre dia i hi ha gent que torna ara. Ja estem a puesto, ens han vingut a buscar un guia i un conductor. Bueno, el guia resultava que no era el nostre guia, aleshores ara només anem amb un conductor que no parla en principi el nostre idioma, perquè no ens ha dit la nostra idioma. No parla anglès, bàsicament. Que no parla la nostra llengua, bàsicament. Creiem, perquè no ens ha dit res. I ara estem esperant a que vingui l'altra gent del tour. Estic rebentada! Segon dia... Ja hem arribat, no sé ben bé on som, però hem arribat. Primera parada al Mercat sobre les vies. Sí que és veritat que jo a l'Instagram i de més havia vist vídeos com només amb el tren i ja està. Hi havia una marabunta de gent. Sí que és veritat que una de les meves... turístic, hem anat al punt més focus. Potser sí que hem anat al punt més focus. Però sí que és veritat que una de les meves red flags totalment és anar a un lloc de turistes sent una turista pensant-me que no sóc una turista. Això és una cosa que hem de treballar. Però bueno, bé, no? Aquest és un dels moments on agraeixes tenir això. M'estic manejant que flipes de les olors. Alguien quiere? Oh, do you want? Ens ha donat això, el nostre guia. És banana. Está de locos, Bueno. Excel·lent. Excel·lent. Hem arribat. Ja som aquí. Anem a veure què trobem. Quanta estona ha estat? 2 hores and a half. Ara anem a dinar a un lloc local, no sabem on ens estan portant perquè venien al tour. Veurem. Potser és la turistada més heavy de la vida. Salsa, he hecho mucha salsa. Aviam, és perquè posis l'arròs. Claro. Però pica... Nois, hem provat això. Què és esto, Javi? Esto es curry, que tiene un nombre... Massamala. Sí, algo así. No es eso, pero es algo así. con chicken y patata. No, Jo- hi ha patata aquí. Sí, esto es Ah, patata sí? y esto es chicken. Ala. Y arroz blanco que no Però pica. l'Iñigo no sé què menjarà. No, ara ve el meu. I jo un curri verd, que clar, com que l'he provat després d'haver provat això, no sé si pica o no. Però Què és això? Coconut milk, però amb què? amb carn, crec que és pollastre i verduretes, tomata, ceba... Això sí que no ho havia vist mai. Però és de coco, leche de coco. Agafes l'arròs i el poses aquí en un bol petit que et porten a part i agafes com la sopeta, el curri, i el poses aquí. I ho barreges tot i ja està bo. Mireu, m'he posat això un altre cop a sobre els shorts, però és que crec que estic passant més calor que el Chichen Itza, molta més. Estic marejada, mala experiència, en definitiva. Bé, portem 2 de 3 conjunts de runes que són iguals, o sigui, absolutament iguals. Jo no puc ni articular paraula ni expressar pensament, perquè estic morta. Morta viva. I al Javi, tio, li estem intentant treure una foto per el diari de Àlava, perquè ha quedat número 1 i no ens acaba de sortir bé el tema. Muerto vivo. Opinions?
opinions que és interessant, que és molt interessant. Què t'han donat per tu? Com un crep de matxa, amb sucre, però... com si fos... A la boca. Està prou bo, Jo vaig així tota l'estona. M'estan afectant molt les olors. Amor, creus que estic embarassada? És que t'ho juro, m'estan afectant molt. Ja som a Bangkok, de camí cap a l'hotel. Hem arribat a l'hotel i cadascú ha decidit fer lo seu. Jo ja estic exportant el blog de YouTube, que el penjaré ara dels 3 primers dies, i l'Iñigo ha fet gym. Clar que sí, molt guapo. I el Javi està dormint des que ha arribat, reflexionant. I ara què fem? Anem a pegar una volteta i a sopar alguna cosa bona. I un massatge. Vols un massatge? A fora! Anem a fer per fi el massatge de peus. M'he posat super I'm the Catalan Dream per venir a Khao San Road una altra vegada. No sabíem que havíem pagat també per aquest. Íñigo. Íñigo, el més tailandès de tots. Oli, oli! Avui no gravaré gaire perquè avui és dia de moviment. Són les 11, pràcticament 11 i pico, perquè hem dormit força estona comptant que veníem d'una nit sense dormir. Ens hem pres amb més calma i avui és l'últim matí a Bangkok. Ara anirem a veure si trobem algun lloc per fer esmorzar barra dinar i d'aquí una estona ja anirem amb taxi fins a l'aeroport perquè havíem dit, doncs tornem a anar-hi amb transport públic com havíem vingut. És que ens marca 2 hores, no sabem ben bé on anem, ho volem tenir controlat. Jo estic molt nerviosa realment perquè he d'agafar el vol intern i això em causa uns nervis, però bueno, per això us porto amb mi. I ja està, avui gravaré poc perquè ja us dic que és un dia com de transició. No sé què em passa, que sempre que vaig de viatge em faig amiga de gatets. Li he donat part del meu esmorzar. Allora quindi è vero che ti sposerai. Ti faccio tanti cari auguri, se non vengo capirai. E se la scelta è questa, è giusta, lo sai solo tu. È lui l'uomo perfetto che volevi e che non vuoi cambiare più. Ti senti pronta a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, a la casa al mare, ad avere un figlio e un cane, ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, non voler andare. Última parada de Bangkok, ens n'anem al Weekend Market. Aviam què ens hi trobem. Mal di testa ricorrenti e tutto questo per amore. Hem anat al Weekend Market, que es veu que només obre els caps de setmana i avui coincidia que era dissabte, que està super a prop de l'estació de Phaya Thai, que és on vam anar el primer dia. I per fi m'he demanat mango perquè aquí hi ha fruita a tot arreu, o sigui, per tots els carrers de Bangkok, però està tota calenta, tio, perquè la tiren allà a sobre i aquesta estava a sobre de gel. I estic contenta en el següent, perquè és com que hi ha moltíssima oferta de fruita, però que està tota calenta i a mi la fruita calenta no m'agrada. Se partirò per dimenticarti. Forse partirò per dimenticarmi. Un 10, això del mercat m'ha encantat i ho recomano moltíssim, de debò. O sigui, si veniu a Tailàndia, està una mica lluny, perquè estàvem com al centre i amb el tuk-tuk hem estat ben bé 40-45 minuts. Però ho recomano 100%. Adéu, Bangkok! I estem en ruta una altra vegada? Estic molt nerviosa. Ma proprio non ce la farò.
Ho proprio tanti, troppi impegni e credo forse partirò. Control de seguretat check. Parant ja a la porta d'embarc. La veritat que l'aeroport és força gran, tot molt nou. No m'ho esperava així, m'ho esperava una cosa molt més islenya, perquè no és el que vam arribar, és l'altre, que a més és només domèstic, o sigui, vols domèstics. Així que bé, ara quan arribi l'avió us l'ensenyaré perquè fa molta gràcia, perquè té com un ocell al nas, que no sé si em fa gràcia o no, saps? Mireu, m'he comprat galetes del Xinxan per calmar nervis i ara jugarem al Monopoly. Forse partirò se avessi più coraggio, quello che io ti direi che quell'uomo perfetto che vola. Ja som a Chiang Rai! Bueno, a l'aeroport, al Finger, de fet. Veurem, aviam què tal. Ja estem a l'hotel de Chiang Rai i crec que és xulíssim. Crec que és el millor de tots. Tenim llits de 3 bessones, la dutxa aquí amb una mica de, bueno, show, el que passa que crec que es pot baixar. O sea, que nos duchamos y todos ahí enseñando los pelos. Els 3 litets i em quedo el del mig, òbviament. I a veure què es veu. No hay nada, no hay nada. Una cosa que no us ho havia dit, m'he fet la primera compra del viatge, que és aquesta bossa superxula. Ah, com és? Superguai. N'hi havia de molts tipus amb elefantets i tot, però m'ha agradat aquesta flor. I ara ens n'anem al market aquest, que es veu que només fan els dissabtes aquí a Chiang Mai. Són gairebé les 10 del vespre, aviam què trobem. Estará bueno esto, ¿eh? Sí, tiene buena pinta. El primer pad thai de l'Íñigo! Oli! Bueno, la llum no és la millor aquí, però és l'únic lloc on he trobat per poder-me gravar, perquè els nens estan parlant per telèfon, tal qual, estan allà, i he pensat, bueno, doncs ho farem aquí, i ja està, tampoc som bloggers professionals, ni volem ser-ho. Simplement m'acompanyeu en el meu viatge a Tailàndia, i a vegades el viatge és així. Hem arribat a Chiang Rai aquest vespre, la veritat que el vol se m'ha complicat perquè hi ha hagut turbulència, ho he passat realment malament, és una por que he de treballar, que he de superar, però bueno, no passa res. Ara estic bé. Penseu que dels nervis que he agafat, o sigui, del malestar, m'ha pujat un mal de cap horrible de la tensió. M'he hagut de prendre un Antalgin i tot, o sigui, és que és una merda realment, perquè abans no em passava. Estic contenta perquè el que he vist aquesta nit a Chiang Rai m'ha agradat moltíssim. Ja us dic, era de nit, ho hem vist tot molt així tancat i tal, però hem anat a un market, anàvem al mercat de nit, però per arribar allà hem hagut de passar com per altres markets, molts llocs de menjar oberts, música en directe, gent, no sé, super simpàtica, ballant, superguai, m'ha agradat moltíssim el vibe. Així que demà tinc ganes de més. Estem a un hotel força xulo, hi ha piscina a dalt també i tot, o sigui que també en algun moment l'aprofitarem. Demà al matí hi ha esmorzar, per tant tenim esmorzar d'hotel, això m'encanta, és una part dels viatges que a mi m'agrada molt. I ja està, demà anirem a algun temple, crec que el Temple Blanc, que és aquell que també és com força famós, que surt moltíssimes fotos i de més. Demà serà un dia així una mica turístic. I res, realment, a part dels temples, no sé què hi ha per veure aquí a Chiang Rai, vull dir, suposo que és anar fent una mica vida pel carrer. I ja està, una cosa que crec que portaré una mica malament. I a Bangkok no havia vist, però aquí sí. Gossets, hi ha gossos pel carrer i em fa molt de pena. O sigui, a Bangkok sí que hi havia més gats, però els gats ja des de sempre et diuen que són molt més autònoms, no sé què tal, i jo t'ho acabes creient. I clar, el tema dels gossos a mi em té una mica que me'ls voldríem portar tots a casa. Per sort, de camí cap a l'hotel ens hem trobat com 4 gossos i un era un cadallet moníssim i hi havia una senyora que els estava donant menjar i tal. O sigui que vull pensar que això ho fa cada nit i ja està, i bla bla bla. Ens desmaquillarem, llegirem una estona, o llegiré, no sé què faran ells, i a dormir. I ja està, demà serà un altre dia i a venir bien.